Continuant amb l'actualitat de l'apartat de festes, recalcar que aquest cap de setmana tenim l'última de les presentacions falleres de Dénia amb la presentació de la falla París Pedrera. Presentacions que marquen un abans i un després. Recordem que hi hagué un dia al qual començà un canvi dintre les presentacions de París Pedrera. Introdueixen la música com protagonista de l'acte lligant-la amb l'essència fallera, aconseguint fer més que un elegant acte faller un espectacle. Han anat des del mal de caps d'una fallera per trobar el saltador cridant Mamma Mia. Passant pels temors i desitjos d'un fantasma per la seva òpera. Fins al repte d'un faller que avui encara no es pot alçar. Tres anys després decideixen no sortir del camí del teatre, aparquen de moment el musical i ens adintren a la més pura interpretació com fil conductor, com tampoc surten dels maldecaps, els temors, els desitjos ni dels reptes. Fumar a menys de 50 metres del centre social, com també quedarà prohibit qualsevol dia respirar. No obstant, no queda prohibida la gravació total o parcial de l'espectacle ni fer fotografies. És més, els animem a fer-ho perquè ens volem veure el diumenge a Facebook, YouTube i Dénia.com. La presentació riuran, ploraran, esperem que no s'apaguen i, sobretot, esperem gaudir d'una gran nit. El públic és part essencial al nostre espectacle i aquest interactuarà junt amb nostres actors. Així que afina't la veu, aixequen-se la bragueta i deixen lliure el corredor. I com es diu al teatre, molta merda! La presentació començarà en 30, 29, 28, 27, 26. Imaginen una parella, un xic, una xica i, com no, l'amiga d'ella. Ell, un boig dels programes del cor. Ella, una xica correctíssima. I l'amiga d'ella... Ai, l'amiga d'ella. Doncs això, la que sempre fica el dit dintre de la llaga. Tots tres hauran d'apanyar-se per treure aquest acte endavant. Com creuen que quedarà? Ai, l'amor. Ai, les dones. Agradarà, 4. Fraudarà. 3, 2, 1... Thank you.
Volem que sàpien que aquest acte sense vostès no té cap sentit. Moltíssimes gràcies. El món sencer, la natura i la civilització s'organitzen totes les variants que es puguen recordar o inventar al voltant del número 2, del parell o la parella. Una d'aquestes variants és el món de les parelles, que també s'organitzen al voltant del parell, de punts oposats que s'unissen amb un fill. Fallers i falleres, comissió gran, comissió infantil, president, fallera major... I per aquest motiu, que avui volem retre un petit homenatge a aquest sentiment, a l'amor, al parell. El representem amb la figura de Cupido i el celebrem cada 14 de febrer. I com no, apropant-se a l'onomàstica del màxim exponent del parell, quin millor tema per a dedicar la presentació d'aquest exercici, el qual els nostres càrrecs són parella? Més concretament, anem a parlar sobre el concepte o teoria dels oposats. Si més no, així ho concebem a l'hora d'explicar-nos la vida i situar-nos en el mapa de l'existència global. Sobre l'existència dels oposats s'edifica l'univers. És el pilar en el qual descansen reproducció i perpetuació de les espècies, l'organització humana i fins a les grans doctrines. Per què? Amb l'Església hem topat el bé i el mal, gràcia i pecat, tesi i antitesi, Sant Josep i l'Esperit Sant, les falles i els moros. Ah, també està el teatre. El qual, l'essència és el cordó umbilical que uneix la parella actor-espectador que repetim any rere any. Reconeixem els bons temps perquè recordem els mals. Ens acorona la calma perquè deixem enrere la tempesta. Admirem els cims en relació amb la planúria. Apreciem la soledat sense atura la companyia. I definitivament aprenem a estimar si hem après a estar sols. Parlant de soledat, saben que venint així s'exposen a caure de nou enamorats? Això és tan simple com exposar-se al sol, a un atropellament o a pescar un constipat. El fet és que s'exposen. Sí, sí, mireu-se, tots exposats. Uns davant, altres darrere. Uns lletjos, altres més. No ens està veient, ara. Amb lo rebonit de mo xiquet, la major bogeria que podem cometre és deixar-nos morir sense més ni més. Perquè darrere d'un gran home... No hi ha cap gran dona. Però darrere d'una gran dona... Sempre va algun fava. Sí, com ell. I perquè en el fonamental no és tria. Sinó que fa i que no hi ha més remei que fer. El camí de la nostra salvació. Presentar aquest emotiu acte, que després de la que m'acaba de caure, jo ja en tinc prou. A veure com es feu preve tot això dels oponents. Ah, parlant de salvació. Me'n vaig a veure salvació. Ara, ja tens fill, artista. Pausades, que amb aquest xic és impossible fer res.